Què tal? Bona nit. Arriba l'hora de l'esport, de repassar l'actualitat esportiva de les nostres comarques, així, a la televisió comarcal, com no, de la mà del programa esportiu per antonomàcia de la casa, La Banqueta. Programes de dimecres i dijous. Avui dimecres, com bé siguent habitual, anem a fer una repassada extensa de tot el que ha suposat el futbol de les nostres comarques, on hem tingut la sort de viure autèntics partidassos tant en tercera divisió com, sobretot, jo crec, en la nostra Copa. Ha sigut duels interessantíssims, tenim una geneta olímpic, tenim un Benigànim Mestalla que va realment sorprendre a tots el resultat final i tenim també que parlar de la preferent, de segona regional, d'algun grup que encara tenia lliga i també de la nostra Copa. Molts continguts, molts protagonistes, moltes imatges i jo crec que el millor és començar. Benvinguts a La Banqueta i comencem amb tercera divisió. Toca repassar el que ha sigut l'actualitat esportiva del passat cap de setmana en dos partits espectaculars. I el que volem fer és estar acompanyats d'un col·laborador habitual nostre. Normalment ho fa a través de la pantalla i avui tenim la sort de tindre-ho a l'estudi. És el que ens repassa l'actualitat del futbol regional, però avui volem que ens acompanyi des de ja, des de la tercera divisió, des de preferent, perquè comenten nosaltres tota l'actualitat. I com estem en el verd, com estem com si fos això el camp de futbol, tenim Iñaki Calfán i jo crec que ja pot entrar al camp i començar a poder a tocar el baló, encara que el baló no el tenim. Bona nit, Iñaki. Hola. Ara entre bambalines ja el tenim sí. Així nosaltres. Hola, bona suposo nit. Que ultimant dades, perquè tu, una de les estadístiques, hasta l'últim hora estàs manejant-lo. Sí, ahí estem, mirant-ho tot, revisant a veure com ha anat. Sobretot la nostra Copa jo crec que ha sigut el més destacat aquest cap de setmana i una competició que eliminatòria rere eliminatòria està, jo crec que està encantant a tots. La veritat és que ha sigut un cap de setmana que el que ha vingut a veure futbol no només n'ha vist, sinó que ha disfrutat de valent, perquè ara ho repassarem. En tercera divisió es van obrir dos partits espectaculars, però és que la nostra Copa, i després ho direm, jo crec que un encert de competició. S'ha estat vivint moltíssima emoció en els partits, molts d'ells resolts en els penals, i crec que totes les eliminatòries s'han decidit per un gol. No ha hagut grans diferències i alguna sorpresa. Jo crec que la competició està torna a incidir, que després entrarem molt més a fons en ella, però jo crec que està seguint el gran descobriment. Sí, la veritat és que un encert total. Aquesta competició molt, molt xula, el fet de jugar els partits a les eliminatòries a partit únic fa que siga pues, espectacular, que vagis a un partit que saps que vas a disfrutar. Bé, doncs pues, estem aumentant la secció de tercera, però bueno, estem fent aquest primer comentari inicial. Jo crec que el que millor podem fer, perquè tenim la sort de tindre imatges d'aquest derbi, podríem comentar, un partit de rivalitat, inclús podria dir de cert morbo, perquè recordem que Abel Boades, el tècnic de la Geneta, era l'ex de l'Olimpí de Xàtiva. Al final van portar els 3 punts de l'equip taronja, l'equip de la Vall d'Albaida, 1-0. I tenim imatges del resum. Anem a veure-lo i el comentem. Bueno, Iñaki, l'actualitat de tercera no està seguint en tanta intensitat com en preferents, però no sé què el pareix aquest resultat. A priori el favorit era la Geneta i es van portar els 3 punts. Sí, la veritat és que la Geneta està quallant molt, molt bona temporada i tot el contrari que l'Olímpic, no? Que cada vegada està aixina més proper d'aquesta zona perillosa, ara està a 2 punts del descens i bueno, pues es va confirmar, no? El resultat que més es podia esperar, que era aquesta victòria local. Estem veient les primeres aproximacions, 2 cabotades. La primera era de càmera, el davanter de l'Olímpic, aquest número 24, tota una peça de davanter. I així hi ha una jugada, jo crec que va resultar clau en el partit, va ser este penal que s'assenyala en el primer quart d'hora, pareixia que podia ficar-se de cara al partit per a l'equip olímpic, però la veritat és que el golpeix de Rueda, Iñaki, és bastant deficient. Jo crec que força molt ahí el gir de tobillo. Li segueu la intenció? Sí, el porter l'havia adivinat. El porter l'havia adivinat. Jo crec que s'han tres pals terminant el porter a veure cap pan, però bueno, li se va ficar molt de cara el partit per als de Berna Ballester, però ell se remora de no aprofitar el penal. Lògicament, en un camp com és el del Règid, on la Geneta està molt solvent i està tant els partits en solta solvència, doncs la veritat, ha sigut una cosa claríssima. La veritat és que l'Olímpic, la més clara va ser la del penal, i el partit, encara que no va tindre grans ocasions, jo crec que així sempre van ser de color taronja, així una altra rematada creuada, prou de la porteria de Viorel. I la segona part, encara molt més intens, el domini de la Geneta, centrades des de banda, l'entrada de Keita també li va donar jo crec que molta mobilitat i molta capacitat en la faceta ofensiva. Així anem a veure una clara ocasió de Keita, una bona acció que acaba en valor rebutjat. Keita, que és a 3 de l'Olímpic, per cert.
Sí, ets de l'Olímpic i crec recordar que també va jugar a Ontinyent. En Ontinyent també va estar, sí. Ha recorregut tots els equips de la zona. Sí, una rematada també prou clara que perfectament haver pogut anar entre pals. El gol, dir que va arribar en el tram final, ara després el veurem, però bé, jo crec que el domini i la insistència va ser més de la Geneta i pareixia que l'Olímpic anava a mantindre porteria zero, per almenys per a sumar un puntet, però va arribar aquest minut 85 que va ser fatídic, ara després veurem com a valor parat es va quedar la victòria al camp del Règid, que va aprofitar la relliscada del Mestalla per a situar-se segon, empatat en el Saguntino, i Iñaki, jo crec que s'esperava, no?, que la Geneta fos un dels favorits. Sí, això era una riba gol, la treta és fantàstica de l'emissió, i la rematada de Nacho Porcar, no sé si podíem dir que algo d'error defensiu, perquè que te rematen l'àrea xicoteta d'aquesta manera, sí, estava sobre. Que Berna estaria tirant-se dels cabells. Sí, damunt un jugador com Nacho Porcar, que la veritat és que sabem tots de l'experiència que té, pues que faig un gol aixina, està pràcticament soles. Sí, està lliure de marca i no falla, no? I davant un jugador aixina, un central tan contundent com ell. I res, en 1985, al final va costar, no? A lo millor un poc més del que pareixia, però està clar, s'ha vist que el domini va ser de la Geneta. Pues bé, hasta así el resumen del partit. Va arribar esa victòria en valor parat i és que en qualsevol categoria, quan no eres capaç d'obrir la llauna d'altra manera, pues evidentment una falta o un córner pot obrir-te les portes de la victòria, com en este cas. Si tens una surdeta d'or com la de Nemesio i un bon rematador com Nacho Porcar, pues pot passar el que va passar, no? Que la victòria es quede a casa. Crec que després d'analitzar i veure ese resumen, lo millor és que el protagonista de la jornada en este cas per a l'equip local era Abel Boades, recordem, ex-tècnic de l'Olímpic de Xàtiva. La passada temporada la va començar a la banqueta de la Murta, ara és l'entrenador de l'equip taronja, de l'equip de la Geneta, i es van portar aquests tres punts, satisfacció evident, i este és l'anàlisi que fa del partit del tècnic de la Geneta. Yo creo que al final, si hay un justo vencedor del partido, somos nosotros, porque desde el minuto 1 al 95 hemos querido ir a por el partido, ir a ganar el partido. Ellos han venido a que el partido no tuviera ritmo, a muchas interrupciones. Al final sí que es verdad que ellos se encuentran con un penalti prácticamente sin hacer nada y nosotros incluso hoy ha sido otro partido de generar muchas ocasiones de gol. Al final hemos metido un balón parado que es importantísimo en estas categorías y te digo, contento porque el partido ha sido trabajado ante un rival que la clasificación no lo dice, pero muy bueno, y más si están extra motivados por venir a Chaneta y querer demostrar pues, que no son tan malos futbolistas, pues para mí es mucho mejor esta victoria. Ya, pero al final no se ha marcado, no sabemos lo que podía pasar, pero bueno, yo, mi equipo, aunque yo creo que aunque hubieran metido penalti, mi equipo la semana pasada lo demostró contra también una muy buena plantilla. El equipo no había bajado los brazos, el equipo estaba siendo mejor, el equipo estaba jugando bien, estaba generando. Y no pienso eso porque creo que mi equipo responde ante todas las adversidades y creo que lo único hay que felicitar a los chavales porque es una victoria que se la han trabajado desde el minuto uno. Sí, sí, porque bueno, esta semana sí que es verdad que hemos hecho un poquito más de hincapié en balón parado y al final, pues bueno, hemos conseguido la victoria. En estas categorías, no en estas categorías, incluso en las categorías un poco más semiprofesionales, el 90% de los partidos se abren a balón parado y nosotros le tenemos que dar esa importancia. ¿Por qué? Porque tenemos buenos lanzadores y tenemos buenos rematadores. Al final hoy hemos ganado el partido así. Pero si hubiera podido ganar de otra forma, seguiremos insistiendo, seguiremos trabajando y reforzando el trabajo que estamos haciendo, que creo que está siendo bueno. Es notava que Abel estava content, però els tres puntets, perquè això els tres punts encara tenen més valor després de la relliscada del Mestalla, per tant, retall en diferència respecte al líder, i òbviament, perquè tenia aquesta punxeta clavada respecte a la seva eixida de l'Olímpic, que no va ser, jo crec que tot lo positiva que podia esperar-se. Va així, jo crec que d'una manera un poquet regular i òbviament, jo crec que al final es notava, no?, la satisfacció d'Abel, perquè són tres punts, és un rival directe, no, però sí un duel de molta rivalitat i també perquè ja ha sigut antepassat blanc, en este cas, de l'Olímpic. Sí, se li notava content. Al final, este no deixa de ser un quasi derbi, no?, podríem dir, perquè al final són de lo més proper que es pot trobar en quant a localitats, tant per a la Geneta com per a
per a l'Olímpic i se li veia molt content i molt satisfet, no? Damunt el gol a balo parat, que al final això sempre, sempre és un puntet a favor, no? del cos tècnic. I bueno, el que deia ell, que al final l'equip havia sigut superior i podien dir que sí que va mereixer aquesta victòria. Evidentment, sempre és important guanyar i marcar gols, però el que tu dius, el cos tècnic sempre, les jugades de pissar les estratègies sempre, com si sapien un poc millor, no? Perquè és el fluid un poc de lo que s'ha treballat durant la setmana. Pues bé, i si parlem d'estratègia i parlem de materialitzar aquesta estratègia, però òbviament, el sobresaliente que anar a la treta de falta de Nemesio i el remat final de Nacho Porcar i se desmarca en l'àrea i se cabotada a la red, pues es fa també que sigui interessant conèixer les seues reflexions després del partit. L'autor del gol, Nacho Porcar. Anem a veure què ens diu. Sí, no, la verdad que muy contentos por la victoria porque ha sido un partido muy trabajado, donde ellos nos han planteado un partido muy feo, muy, muy aguerrido, de cuando nos estábamos empezando a encontrar bien, paraban el juego, mucha falta, juego directo. Y bueno, poco a poco hemos ido entrando en el partido, nos hemos ido encontrando mejor. Hemos tenido también la suerte que han fallado el penalti porque al final también nos hacía falta ese poquito de suerte que te cambia ahí la dinámica. Y bueno, muy contento por volver a ganar y en casa. Muy contento por el gol, por ayudar al equipo sobre todo a ganar. Y bueno, ahora te vienen muchos recuerdos, muchos pensamientos de lo mal que es lo pasado, un par de años de trabajo ahí en la sombra y bueno, por fin vuelvo a marcar un gol, vuelvo a sonreír y bueno, que siga. Sí, hemos trabajado mucho el balón para esta semana porque sabíamos que ellos, aparte es un equipo que va muy bien, con jugadores que son muy grandes y lo tienen bien trabajado y nosotros también nos hacía falta ese golito a balón parado para que nos diera confianza para seguir y a ver si pues vienen más goles a balón parado porque en estas categorías son muy importantes. Sí, lo que te he comentado antes, el equipo poco a poco se ha ido cogiendo al partido, ellos no nos dejaban porque iban parando mucho el juego, pero bueno, al final hemos conseguido ganar, que es lo importante, y aunque ha sido al final, como dice el míster, los partidos se ganan en el minuto 1 o en el 95. Ahí les declaro del autor del gol también, plena satisfacción de Nacho Porcar. I ara anem a escoltar a l'altra cara de la moneda, en aquest cas l'entrenador de l'Olímpic, Bernat Ballester, un Olímpic que, bueno, jo crec que anar a Geneta i perdre tampoc és ninguna cosa que sorprenga a ningú, perquè la Geneta és un dels favorits per plantilla, per posició en la Lliga i per el que està lluitant o la posició que està lluitant, però bueno, que és l'Olímpic i se poden anar complicant un poc la classificació perquè per darrere venen apretant. Anem a veure les conclusions que treu Bernat Ballester i quina valoració fa del partit. Sí, no ha pogut ser. Al final hem perdut en una acció acabant el partit una altra volta. Ja no és la primera volta que ens ha passat. Després d'un gran treball de l'equip, en una primera part en la que sí que és de veres que la Geneta ha entrat molt millor que nosaltres al partit, ha estat dominador diguem, de la possessió del valor o de crear certes ocasions que han creat perilloses. I això l'Olímpic ha sabut aguantar aquests moments de la primera part. Hem tingut un parell d'avisos en la primera part per part nostra, però bueno, sabíem que anava a ser un partit en què no era fàcil crear ocasions a este equip, que és un superequip. I bueno, després arriba la segona part. En la segona part jo crec que l'Olímpic ha sigut millor que la Geneta, ha sabut jugar el seu partit, fruit d'això ja hem tingut més arribades, hem jugat més en camp contrari i això ens ha fet sentir-nos més còmodes. Ha sigut la tònica de tota la segona part, és de veres que intentaven, han canviat a dos delanters ells i han començat pues això, a jugar un xoc més directe, com també nosaltres estàvem fent en aquest moment. I bueno, després ha arribat una acció que, pues bueno, que al meu parecer, i després de veure la repetida, no troba ningú sentit a que en línia li diga a l'àrbit que ve de fora de xoc el rebot i l'àrbit li faig baixar la banderola i després que hi ha una falta acte seguit després d'aquesta acció que ens costa el gol i se'n va el treball de tots al limbo. I entonces és una sensació molt, molt, molt roïn. Ja portem un parell de setmanes, setmana passada per errors nostres i aquesta setmana clarament per errors que no tenen res que veure amb nosaltres, pues que ens anem en 0 punts. No estem tenint fortuna de cara a gol tampoc en l'este que tinguem i bueno, toca apretar ara les dents, aguantar el xaparró i crear, pues, a tornar a la setmana que ve a intentar guanyar. Bueno, pues, com diu Berna, intentar aguantar el xaparró i que vinguin els millors. Al final l'alegria va per barris en este cas, la gent està molt content de aconseguir la recompensa del gol en el tram final i Berna ho lamenta, no? Després de, jo crec que un bon treball defensiu,
sí que és cert que el domini va ser de la Geneta, però ocasions clares tampoc van haver massa, i que t'arribi aquest gol en una acció valor parat, en una errada, suposa que... I al final també plou sobre banyat, és lògic que estigui a Berna un poquet cremat, entre cometes, no? Sí, la veritat és que sí, al final fas del treball durant els 90 minuts i faltant en 5, el clave en el gol sempre fa mal. Pues molt bé, fins aquí l'anàlisi del partit, jo crec, han tingut imatges, han tingut protagonistes, hem analitzat, jo crec que de manera minuciosa, este derbi, podem qualificar, entre l'equip de la Costera Olímpic i l'equip de la Vall d'Albaida, la Geneta, i toca parlar d'un altre partit que a priori era un partit desigual. En el partit d'anada el Mestalla guanyar 5-0 al Benigànim, el Benigànim enfonsat en la taula, portava una victòria en els últims 14 partits, el Mestalla buscava la quarta victòria consecutiva i obrir distància respecte als perseguidors, però bueno, això és futbol, i la veritat és que si algú va anar al camp de Benigànim i no sabia què és el que anava a veure o qui anava a enfrentar-se, en ningú cas diria que es jugava el primer contra l'últim. Així estem veient-lo ja. Iñaki, suposa que sorprèn el partit, el 2-2 final, però dir-te que el Benigànim va arribar a guanyar 2-0, així estem veient una de les primeres accions de l'equip local, una ocasió claríssima d'Ivan, que sense porter pràcticament ja a punt d'aconseguir el gol i la trau el lateral. Però és que després, pràcticament tot seguit, arriba una acció certament polèmica, una bona acció de Javi Berenguer, al qui després tindrem així. Els jugadors del València reclamen falta en atac i l'àrbitre acaba pitant un penal que significarà el gol de Javi Berenguer, el transforma, i en aquesta acció es va lesionar, va anar renquejant durant tot el partit i al final es va haver de retirar. I saltava la sorpresa, Iñaki. Els primers minuts la veritat és que sí. Venia el gol del... Però sí, és que sí va poder arribar el segon perfectament. Novament Javi, mira quina acció, el tir a la creueta, li acaba pegant a l'esquena del porter i se'n va a córner. Haver pogut perfectament el Benigani anar-se'n en un clar 2-0. Estes són imatges ja del segon temps, on s'esperava ja molta més pressió del Mestalla. Sí que és cert que va portar el domini, sí que és cert que va ser el que portava plenament la iniciativa, però era el que el Benigànim, en certa manera, tenia previst, intentar robar, recuperar i girar la contra. I així pues, va arribar el segon gol, crec que d'esta acció, una passada enrere i a plaer. I la locura, no? L'alegria i... Sí, sí, prèviament ja havia tingut dos contres prou clares i així va arribar el segon, jo crec, molt ben portada, molt vertical el Benigànim quan recuperava i pareixia tot encaminat. Era minut 70, però bueno, la classe... es tenia que veure per algun lloc. Este és Fran Pérez, el fill del mític Rufete, que és el màxim golejador del Mestalla, va fer ahir el gol directe de falta, i a partir d'ahir sí que és cert que van haver ocasions clares del conjunt d'Angulo, que bueno, tant va insistir que va aconseguir l'empat en el tram final, encara que en una acció com esta, per exemple, va poder arribar a la sentència local en una errada monumental del porter, que té la santa sort que el seu rebuig arriba al mig d'on estan els dos atacants i no poden fer-se en el valor. Així, una atracció de l'extrema esquerra del Mestalla, que va fer una molt bona segona part, i així és on arriba l'empat. Una errada en la treta del valor per part de la defensa, el valor queda mort, i el delanter Musi, que estableix l'empat des del minut 85. Encara podia... N'hi ha temps per a que el Mestalla aconseguirà remuntar, però bueno, fins al final la veritat és que el partit va ser molt intens, moltes ocasions, i una altra per al 2-3, i l'última va ser del Benigànim, en una treta de córner i el valor que no acaba entrant perquè no connecta bé del remat. Al final, Iñaki, partit jugat de tu a tu, que jo crec que sorprèn el perquè el Benigànim no està donant este nivell. A després parlarem un dels seus protagonistes perquè es conta un poquet el perquè, però des de luego, per les imatges jo crec que es pot veure que el partit va ser un partit de qualitat i de nivell. I al fi i al cap estem parlant de dos equips molt joves, equips que si tenen alguna cosa és talent individual, ben dotats tècnicament, i jo crec que també a nivell tàctic el partit va estar molt ben jugat per part dels dos. Sí, la veritat és que sí, jo crec que este serà un dels típics partits que es guardaran, alguns jugadors es guardaran perquè la veritat és que van fer un gran treball, i una llàstima, no?, que fiques 2-0 davant del líder, més siguen la situació que té el Benigànim en la classificació i tot, però bueno, una llàstima que al final, també mira, minut 85, no?, com comentàvem en el partit anterior, al final t'empaten, però bueno, la veritat és que s'han de quedar en les bones sensacions, no?, en el bon treball i les coses positives que van ser moltes en aquest encontre. Molt bé, doncs fins ací el repàs que fem a la tercera divisió, encara que anem a projectar-se més en aquest partit, perquè és hora de triar un protagonista de la jornada i després de veure el partit jo crec que tots tenim clar qui era aquest protagonista. Va marcar un gol, va tindre el segon en un llançament al travesser i després va haver de retirar-se lesionat, però és que a més
era un exfutbolista del Mestalla. Per tant, jo crec que tenia tots els condiments per a convertir-se en el que va ser, el protagonista de la jornada. Anem a conèixer qui és i anem a fer-li l'entrevista. I en la secció del protagonista de la setmana, jo crec que hem triat el partit adequat. Un autèntic partit és el que vam viure el passat dissabte entre el Benigànim i el Mestalla, i jo crec que un dels protagonistes va ser el davanter local Javi Berenguer. Aquí ja tenim en nosaltres. Javi, ¿qué tal? Buenas noches. Hola, muy buenas. Bueno, estamos comentando cuando comentamos la jornada en tercera división, que auténtico partidazo el que hicisteis el sábado, y yo creo que se demuestra una vez más lo grande que es el fútbol, ¿no? A priori, un duelo muy desigual entre el colista y el líder, pero bueno, yo también lo decía antes del partido, que al final el Benigànim es un equipo que técnicamente está bien dotado y que cualquier día podía despertar. Y creo que cualquiera que asistió al partido le costaría, si no iba preparado, saber quién era uno y quién era otro. Sí, a ver, pienso que fue un partido muy igualado, porque al final nosotros, aunque estemos los colistas en la tabla, no somos el peor equipo de la categoría, sino que no hemos tenido suerte y las circunstancias han hecho que estuviésemos ahí. Pienso que el equipo le puede competir de tú a tú a cualquier equipo de la categoría y ya se vio el sábado y hicimos un gran partido todos, el planteamiento la verdad es que fue muy bueno y a partir de ahí las cosas nos salieron y los jugadores que tenemos tienen muchísima calidad y al final todo sale. Bueno, la gran cuestión es la que tú estás comentando, ¿no? ¿Cómo es posible que plantándole cara y haciendo un partido frente al líder como el que hiciste el sábado, que yo creo que tuviste muy cerquita la victoria, después hablaremos de ello, el equipo esté ahí abajo? No sé si es una cuestión de que al final todos los golpes vienen en la misma dirección y el equipo le cuesta levantarse, o ¿qué explicación le podemos dar? Al final creo que hemos tenido el factor mala suerte, porque sí que es verdad que hemos tenido muchísimos grandes partidos que al final no nos hemos podido llevar los tres puntos por circunstancia X y hay otros muchos partidos que sí que los hemos perdido por fallos nuestros y por tener errores. Pero yo pienso que la tabla no refleja lo que realmente somos, porque nosotros somos jugadores sub-23 muy jóvenes con muchísimo talento que podemos hacerle frente a quien sea de la categoría. Lo hemos hecho o hemos intentado hacerlo en todos los partidos que llevamos y lo vamos a hacer en los partidos que restan. Bueno, Javi, vamos a analizar si te parece un poquito lo que fue el partido. Yo creo que el equipo, el Benigànim, plantó cara desde el primer momento, bien plantados en defensa. Y luego sí que es verdad que en la primera parte el control correspondió un poquito más al Mestalla, pero los zarpazos y las grandes ocasiones fueron vuestras. Primero una acción que sacaron bajo palos, prácticamente a puerta vacía. Después el penalti que os permitió adelantarse en el marcador y luego lo que yo iba a llamar el gol del cojo, ¿no? Porque estabas tú bastante fastidiado el tobillo y te armaste, la verdad es que armaste un disparo fortísimo al larguero que por mala suerte no entró porque creo que rechazó el portero y se fue a córner. Tres jugadas clarísimas y que pudieron decantar ya la primera parte para vosotros. Lo dicho, no sé si compartes la opinión, pero bien plantados en defensa y muy peligrosos y muy verticales en ataque. Sí, al final era ese nuestro planteamiento y lo que nos propuso Xavi de hacer y creo que salió a la perfección. El Mestalla es el mejor equipo de la categoría, prácticamente, que te va a dominar en los 90 minutos casi, pero nosotros supimos aguantar y cuando tuvimos las nuestras, ir hacia adelante y pues nos salió genial. Si llega a entrar la ocasión esa, adelantarte 3-0 en el marcador hubiese sido mejor, pero bueno, pues no tuvimos suerte y no entró. Pero sí, y en la segunda parte se esperaba un agobio, yo creo que mucho mayor del Mestalla. Vosotros, yo creo que muy bien, otra vez defensivamente, concediendo muy poco, sobre todo en los primeros minutos, y luego saliendo muy bien a la contra, avisasteis previamente y hasta que llegó ese segundo que parecía encarrilar la victoria. Sí, nosotros nos transmitieron en el descanso que nuestro trabajo tendría que ser el mismo. Salimos muy bien y defensivamente estuvimos genial y a la que pudimos le hicimos el segundo y a ver si nos fuimos a por la victoria, pero bueno, es el Valencia, tienen los mejores jugadores de la categoría, es el equipo
a ganar y te llegan dos y te penalizan. Bueno, y en el plano personal, una lástima, ¿no? Porque en la acción del penalti quedaste muy tocado. Creo que en primera instancia incluso se llegó a pedir el cambio. Regresaste al campo renqueante, aguantaste bastantes minutos, pero al final no pudiste aguantar. Una lástima, ¿verdad? Sí, en la acción del penalti el tobillo me lo doblé entero y ahí me penalizó bastante el partido. Me lo condicionó mucho, intenté salir fuera, que me pusieran frío y volver a entrar, aguantar lo que queda de primera parte, luego en el descanso y otra vez vendándome a ver si podíamos, pero al final no pude más y tuve que pedir el cambio porque no estaba bien. Bueno, supongo que para cualquier jugador es muy motivante jugar frente al líder, mucho más si es el Mestalla, y sobre todo también para ti. Has estado en la escuela del Villarreal, provienes de otra escuela como la del Hércules, y también has pasado por el Valencia. Supongo que también una motivación especial por enfrentarte a lo que fue tu equipo hace unas temporadas. Sí, es una motivación extra. Tienes amigos en el otro equipo y la verdad es que quieres ganarles. Y es muy motivante. Y además de la manera que se dio el partido, la verdad que yo salí contento a pesar del empate, porque pudimos realizar un buen partido y dar la imagen que nosotros de verdad queremos dar y lo que somos. Pero bueno, así es el fútbol y al final empatamos, pero bueno, el rollo fue muy bueno con el otro equipo, el partido fue bastante limpio y sí, me gustó muchísimo. Bueno, la verdad es que el partido, para los que lo pudimos ver en directo, yo creo que fue un espectáculo, un muchísimo ritmo durante todo el partido, dos equipos que hasta el final fueron a por la victoria. Yo creo que la imagen final delataba un poco cómo se quedaban ambos equipos, porque ni a uno les valía la victoria, el empate, como a vosotros, porque ibais 2-0 ganando, ni a ellos tampoco, porque obviamente en casa del colista esperaban sacar los tres puntos. Al final, si bien el resultado yo creo que no os convenció ninguno de los dos, el derroche que se vio sobre el campo, el Mestalla porque acabó levantando un 2-0 y vosotros por el gran partido que hiciste, yo creo que a ese nivel sí que quedaríais bastante satisfechos. Sí, la verdad que el partido en la primera parte nos lo dijo Xavi, que estaba muy bien jugado y que es lo que él esperaba de nosotros, y la verdad que en la segunda salimos a hacer lo mismo. Y es más, nos salió, nos pusimos dos por delante, pero es el Mestalla. Y al final, si tú le dejas a los jugadores y ellos te van a empatar. Yo me fui contento y creo que todos nos fuimos muy contentos por la imagen que dimos. Pero nos penalizó mucho esos dos falletes que tuvimos. Al final, el primer gol de ellos es una falta directa que rechazan uno de nosotros si Salva no puede pararla, y el segundo pues es una acción de rebote que te meten el 2-2 y empatan el partido, pero es un punto que sabe a gloria, que necesitábamos hacer un partido así para que el equipo viese la confianza y el talento que tiene, y yo creo que ahora vamos a ir a Elche con mucha motivación y con ganas de ganarles y saber que esto se puede. Por eso precisamente quería preguntarte, Javi, por qué significado, qué conclusiones podéis sacar de este partido, porque yo entiendo que sobre todo a nivel de confianza y motivación, ¿no? De veros que sois capaces de ganar a cualquiera, y entiendo que siendo la distancia para la salvación bastante complicada de salvar, quizá olvidarse un poco de la tabla e intentar dar el máximo cada partido, y porque con el nivel que diste el sábado lo normal es sumar muchos puntos. Sí, eso está claro, como ya te he dicho antes. La imagen que dimos el sábado fue muy buena, nos dio muchísima confianza y nosotros mismos nos creímos que de verdad podíamos, como es un Valencia. Y la tabla sinceramente no importa, importa que nosotros progresemos, que nosotros ganemos y saquemos los máximos puntos posibles. Estamos muy capacitados y yo pienso que aunque sea difícil, si jugamos como el sábado vamos a tenerlo más fácil. Pero yo pienso que toda la plantilla está motivada y pienso que lo vamos a sacar, sinceramente. Muy bien, y en el plano personal, creo que son 6 goles los que llevas acumulados. No sé, ¿qué esperas de este resto de temporada que queda? Esperemos que la lesión te permita. No sé si vas a estar a punto para este fin de semana. La suerte que hemos tenido es que este fin de semana no jugamos, porque como somos impares, nos toca descansar y...
y me va a venir bien para el tobillo. Pero sí, espero estar listo para Elche y poder ayudar al equipo en todo lo que pueda. Y a partir de ahí, objetivo colectivo, entiendo que intentar sumar puntos para luchar por la salvación. ¿En el ámbito personal te has marcado algún objetivo? Al final, jugar como estoy jugando, aportar al equipo todo lo que pueda. Sé que soy un jugador importante, pero siempre con la humildad y el respeto hacia mis compañeros, poder ayudarlo en todo lo que pueda y lo que has dicho, sacar el máximo puntos posible y sacar esto adelante, porque yo pienso que se va a sacar hacia adelante. Bueno, pues Javi Berenguer, jugador de la Unión Deportiva Ciudad Benigànim, muchas gracias por estar con nosotros. A ver si esto es un punto de inflexión en cuanto a moral y confianza, porque creo que es un equipo que tiene muchas más posibilidades de las que manifiesta la tabla. Muchas gracias y mucha suerte a partir de ahora también. A vosotros, muchas gracias. Hasta sí, el protagonista de la semana, el davanter de la Unión Deportiva Ciudad Benigànim, que yo creo que es un poco que se ha comentado el que va a ser el partido. Yo creo que un partido molt ben disputat per part del colista de grup, que jo crec que es va demostrar a si mateixa que pot estar, o almenys pot tindre molts més punts que té fins al moment. Seguim en la banqueta en noves seccions. Molt bona nit. Aplega el moment de comentar allò més destacat que hem vist a les xarxes socials en els últims dies. Avui van a ser novament dos fets els que destaquem, un de futbol femení i l'altre de futbol masculí. Comencem amb el golàs que va marcar el València femení en el derbi de la capital del Túria. I com han vist, les deixebles d'Andrea Esteban van marcar un autèntic golàs, el que demostra que hi ha moltíssima qualitat al futbol femení del nostre territori i per això els convidem a totes i tots a que seguisquen un poc més. Si no ho fan ja, que seguisquen, i si ho fan, encara més, el futbol femení, perquè com veuen no els va a decebre. I d'un vídeo viral del futbol femení passem a un altre de futbol masculí, també amb el València com a protagonista, en este cas secundari. I és que el passat diumenge un jugador, la veritat que importantíssim del futbol espanyol com és David Silva, va tornar a Mestalla i així el va rebre l'afició del València. Fue uno de los momentos emotivos de la tarde en Mestalla, la ovación que se llevó David Silva, que volvía 12 años después a la que fue su casa. El canario entró sustituyendo a Rafinha para jugar el último cuarto de hora de partido y se llevó el cariño de la grada. Com bé sabran, ja hauran pogut veure el vídeo, ara està a les files de la Reial Societat. Però és un jugador que va destacar i molt en el València, va jugar al seu filial, va esclatar en l'elit del futbol amb el seu primer equip. I després se'n va anar al Manchester City, on ha estat moltes temporades, i ara, novament a Espanya, va tindre l'oportunitat de tornar a xafar Mestalla i fer-ho en públic. Aquest ha sigut un dels fets més virals de la setmana i per això l'hem destacat en aquesta secció. Nosaltres tornem al futbol de les nostres comarques i parlem de Preferent. Parlem de Preferent, i vostès diran, bueno, si Preferent esta setmana no n'ha hagut, bueno, pues ha hagut de tot, hasta partits ajornats de la regional Preferent, i també aprofitant que està Iñaki i nosaltres, anem a analitzar un poquet el que està donant de si esta temporada, grup tercer i grup quart, però bueno, lo més urgent és repassar aquests partits perquè porta bones notícies i podem dir que el canal respira, perquè ja començava a ser complicada la seva situació, tres puntes d'or, no? Com va anar aquest partit que tenia ajornat ja aquí? Sí, després d'haver sumat sols un punt en els sis últims partits, el canal per fi va aconseguir aquesta victòria contra San Marcelino, que és un equip que està en la meitat superior de la classificació, i bueno, 1-3, una victòria importantíssima per eixir dels jocs de descens, perquè cal remarcar que l'última jornada van caure en jocs de descens, veure un equip com el Canals en aquesta penúltima posició feia mal, la veritat, perquè és un històric com ell. I res, ara aconseguixen eixir dels jocs de descens, que cau per contra, per negativa també, és l'Alcúdia de Crespins, que cau en aquesta penúltima posició, cau com a van penúltim,
I res, aquest partit era important i també tenim un altre partit com era el de la Unió Esportiva d'Alcúdia contra l'Alacabas i Walter, que va guanyar 3-0 la Unió Esportiva d'Alcúdia, i en aquest encontre la veritat és que per part local s'arrimen a jocs de promoció que estaven un poquet despenjats, ara siguen de 9-3, i per part de l'Alacabas i Walter, quarta derrota consecutiva, és l'equip que ara passa a ser penúltim. I bueno, una classificació que ha pegat una volteta i una volta de fulla, i com a data curiosa també, el tema dels descensos extra que tenim esta temporada, per primera vegada en molt de temps, no és, el millor equip en la posició número 13 és precisament el del grup 3, que és l'Unió Benetússer-Favara, que estaria salvat en aquests moments. Perquè n'hi ha que recordar, quants equips baixen? Baixen 4 de 5, sols es salva un de 5 grups. Que en guanyes va ser complicadament de la categoria. I estan molt igualats damunt tots, menys el del grup 5, estan tots molt igualats. I el tema és que tenim equips de la nostra zona que estan involucrats en aquesta part baixa. Està l'Alcúdia Crespins, que pareixia realment desahuciat fa unes jornades, però que ha reviscolat, i jo crec que té les mateixes opcions que qualsevol de salvar-se. També tenim per ahí prou el Canals i l'Enguera. No sé com veus tu aquesta part baixa i... I si, jo crec que tenen possibilitats de salvar-se tots, no? Sí, la veritat és que sí. L'Alcúdia i Crespins van encadenar 4 victòries consecutives que l'han rellençat en la classificació. La llàstima va ser que justament contra un rival directe com va ser l'Enguera precisament van fallar, van perdre aquest partit, i bueno, doncs ahir van haver un nou moviment en la classificació i l'Enguera també prenia un poquet d'aire perquè també estava complicant-se per la situació. I lo del Canals, que comentàvem abans, que la veritat és que anava perdent posicions fins a arribar a la penúltima, i ara doncs, per fi reviscola, i a veure si és el punt d'inflexió que necessita l'equip per a escapar d'ahir, no? Que la veritat és que veure un equip com el Canals en aquesta situació és difícil. I per la part d'alta comença a ser estrany no veure el castellonense, no? Ha perdut diverses posicions, ha estat de líder moltes jornades. Quina lectura podem fer? Perquè crec que està ara quart. Sí, ha baixat fins a la quarta posició ja. Sí, la veritat és que és un poc curiós, no? Aquesta dinàmica que porta. L'ha aprofitat molt bé el Carcaixent, que bueno, des de la primera jornada que no perd, l'única derrota que té va ser en aquesta primera jornada, i el quart de Poblet també està fent molt bona dinàmica, el tercer ara és l'Aldaia, però bueno, si no em falla la memòria no estaria en jocs de promoció, perquè també hi ha que tindre en compte que enguany la promoció és un poc diferent, no? Que la fan els dos primers de cada grup i els dos millors tercers. Entonces, també n'hi ha que mirar de reull els altres grups, i això, a veure com si el castellonense té un poquet de sort i recupera la dinàmica, perquè si no em falla la memòria han sigut 3 derrotes consecutives, el que ha fet baixar d'aquesta posició, no sé si han sigut 2 o 3, i a veure si reaccionen quan antes, perquè un equip com Mice, el projecte que fa sempre és per això, sí, per la promoció. Sí, sempre partits entre els favorits. Anem a veure si reviscola el castellonense, i per la part de baixa també els nostres equips poden eixir de la crema que pot haver, perquè la veritat és que enguany va ser complicat mantenir la categoria. Un repasset breu, ja que tenim així, el grup quart, apassionant, no? Pareix que el Gandia ha pres la directa, però no sé si podrem parlar avui de la nostra copa, perquè anem molt curt de temps. Després te demanaré un xicot de favor, espero que me digues que sí. Però bueno, no sé si aquesta ratxa que porta en Lliga li pot afectar en algo, perquè recordem que va caure 1-2 contra el Tavernes de la nostra copa, que ha tancat la ratxa triomfal del Gandia, i això pot ser una expectativa positiva per a l'Ontinyent, que a hores d'ara és l'únic que pareix que li planta cara al líder. Sí, portarem 10 victòries seguides, les porto encara en Lliga, el Gandia, i veurem com li afecta aquesta derrota. També és veritat que va ser contra el Tavernes, que és el que va tercer en el mateix grup, al final és un derbi, és una eliminatòria a partit únic, però bueno, veurem si li afecta o no, i el que dius, aquesta part d'alta s'ha escapat. Em portàvem diverses setmanes en el que li diem com a la maldició, no?, del segon classificat, perquè sempre que estava al segon fallava. Li va passar a l'Ontinyent quan estava segon, després al Tavernes, que primer va empatar i després va perdre, i va perdre la posició, i ara està a l'Ontinyent, a veurem si li dura aquesta segona posició un poquet més. I res, sí que és veritat que en aquest temps també s'han despenjat un poquet d'alguns equips, no?, com l'Olleria, que està fent molt bona temporada igualment, però sí que és cert que en els últims partits no ha estat en els números que venia fent. Però bueno, s'ha despenjat un poquet, també està el Sueca intentant clavar-se, la veritat, el Denia també que no acaba, que està, que sí, que no, que sí, que no, i res. I bueno, de l'Olleria comentar que... Sí, tenim notícia, jo crec que una bona notícia, que refrenda un poc la bona temporada que està fent. Exacte, que al final la confiança que tenen depositat ha renovat el cos tècnic en José Jaime Alemany, en Roberto Carlos Navarro i també en Felipe Salamanca, que és l'entrenador de porters. La veritat és que és una aposta ferma, no?, la que tenen amb ells. Ja van renovar la temporada passada, també van renovar, sí que és veritat que va ser en finals de març, però bueno, ara enguany, en febrer, ja estan renovats, i jo crec que és una demostració del bon treball que està fent-se allí, de la confiança que tenen en la gent de la casa,
un club que també remarcar, ja que estem, que enguany vas començar el projecte d'ici de l'alqueria del futbol, que és de cantera i tot, i la veritat és que estan treballant molt bé, i jo crec que això és un pas més, no? Sí que és veritat que això afecta sols el primer equip, com si diguem, però és la demostració de que es treballa conjuntament, perquè precisament Roberto Carlos Navarro i Felipe Salamanca estan en l'organigrama de la cantera, i la veritat és que un bon treball que està fent-se des d'allí, des d'esta temporada. Molt bé, doncs, pues, hasta sí, el futbol de preferent, anem a pegar-li una volteta de tuerca. És de veres que no n'hi ha de futbol a les categories inferiors, primera i segona regional, salvo l'excepció de, ara que ens ho contarà, el grup 12, que sí que ha hagut jornada, un grup que ens afecta plenament a les nostres comarques, i anem a comentar, Niñaki, perquè n'hi ha coses certament interessants. Anem a passar a futbol regional. Tinc per a sí que es va jugar també un partit entre el Montesión i el Racing Xàtiva. Com va anar, sí, per els nostres? Van lliure, o sigui, precisament el Racing Xàtiva va jugar, sí que és veritat que va ser entre setmana i en fin de setmana, es va ficar al dia, no?, en els dos partits que li quedaven. I, bueno, notícia un poc negativa, no?, perquè al final va empatar contra el San Marcelino B, que és un rival directe, que és l'equip que delimita que delimita el descens i té els mateixos punts que ells. I després van perdre contra el Montesión, entonces la veritat és que no acaba de recuperar aquestes sensacions. Una llàstima, perquè la veritat és que l'equip que cal remarcar que va ser ascendit de forma administrativa, pues va començar molt bé la temporada, però ja porta unes jornades que ha pegat baixonet i està més prop ja del descens que de la promoció que estava, bueno, de l'ascens directe que estava lluitant. Al principi de temporada estava en la part alta de la classificació. S'ha anat desinflant poc a poc. I bé, del resta de partits, el Ontinyent 1971, que continua en la seva dinàmica, 0-3 en este cas, front al Canals Promeses. Me queda també l'atenció el 3-2 entre el Bocairent i l'Aielo, duelo de rivalitat, un partit en gols, i no sé si encerta... Sí, la típica rivalitat d'allí, damunt va ser remuntar, primer es va adelantar el Bocairent, després va remuntar l'Aielo, després va remuntar el Bocairent, i la veritat és que va ser un duel trepidant i... Partits emocionants que està vivint enguany en Bocairent. Sí, està fent, però sí, allí en Bocairent estan dient-se molt bons partits, tant ahir com el de la nostra Copa i tot, també es van jugar ahir, i la veritat és que molt bé. I sa victòria solvent, no?, contundent, de l'Ontinyent al camp del Canals Promeses. Correcte, que damunt li servís per a, va ser de 0-3 i li servís per a fer-se encara més líder, perquè l'Olímpic B va empatar en casa de l'Agullent, van quedar 1-1, i així no es fa més fort encara l'Ontinyent B. Un filial que també, ja que estem per mencionar l'altre filial, està a l'Olleria B, que li va guanyar al Ciutat de Xàtiva, i la veritat que també, des de l'anterior vega que vam parlar, o sigui, la setmana passada no, l'anterior que no van hi haure el programa, des d'entonces han guanyat tots els partits més dos que han empatat, i la veritat és que l'Olleria B està fent una dinàmica molt positiva i està molt enratxat. Després, la derrota, la golejada del Vallada 0-5 front a la Llorense. Sí, al final la Llorença va segon i la Font va tercer, correcte, va tercer, i pues, es nota, no?, la diferència de nivell. I la Font de la Figuera, pues, una victòria que pues, això, manté aquesta dinàmica de victòries, empat, derrota, està un poquet així variat. I el partit que es queda, la derrota de l'Enguera B davant de les Cides, 3-1, i altre duel de les nostres comarques entre l'Agullent i el filial de l'Olímpic, empat a 1. Correcte, i això és el partit signat també important per a l'Ontinyent 1971, perquè això no és un poc sorpresa, no?, que al final l'Olímpic ve empatara, sí que és veritat que l'Agullent està també fent bons partits i damunt jugava com a local, i l'Enguera ve, pues, lamentar la mala dinàmica que porto, que la veritat és que ara de memòria no sé quantes derrotes seguides porto, però em porto prou i un poc delicat aquesta situació. Bueno, sí, hem repassat tot el futbol, no, però sí que hi ha una cosa també. Ah, sí, vale. Sí. Sí que... Remata. Sí, tenim en primera regional teníem també partits del grup 8 que es van per ficar-se al dia, no? Sí que és veritat que encara no es fiquem al dia en totes les categories, però ja pràcticament en tot. Més que res perquè van jugar partits importants com damunt el Portuarios i el Racing Rafael Cofer i el Xeraco van aconseguir victòries importantíssimes en la part baixa que estan reviscolant un poquet. I, bueno, equipos com el Pego, l'Oliva, juguen dos partits. La veritat és que van haver molt de partit en aquest grup. I res, el que destacava, més que res, aquesta victòria del Racing Rafael Cofer, que va ser damunt contra un rival directe, i el Xeraco també contra el rival directe com el Benitatxell, que en aquesta part baixa de la classificació estan ahí. Pues, la veritat és que ahí també hi ha molta emoció i veurem com acaben, que estan molts equips implicats. Com és habitual, Iñaki es fa un repàs a tot el repertori del futbol regional, encara que aquesta setmana ha hagut menys partits. I sí, és de veres, no és que se'ls ha oblidat. El més important, o el més emocionant, ha sigut els partits de la nostra Copa, però és que s'han quedat sense temps. Per tant, i així està el favor que li demane davant de tots vostres a Iñaki, perquè quede constància, t'espero demà, perquè anem a tindre una tertúlia molt interessant, anem a centrar-nos en la nostra Copa,
i en l'entrenador d'un dels equips que jo crec que més està disfrutant-la i fins a cert punt està donant un poquet de la sorpresa. I seria un plaer que estigués amb nosaltres per comentar, no només aquest partit, sinó jo crec que partits espectaculars com els que va jugar en el Guillermo Lau entre el Gandia i el Tavernes, el que es va jugar a Clariano entre l'Ontinyent i el Rayo Vallecano, en fi, tot un espectacle del futbol que es va viure este cap de setmana i crec que necessita un temps especial per a dedicar-li. Per tant, avui se n'han passat el temps, estan dient en control que ara mateix mos tallen la llum i no és qüestió. Per tant, hasta sí, la banqueta d'avui dimecres, esperem demà en molts més continguts, demà parlarem de futbol sala, parlarem del poliesportiu i tindrem una tertúlia dedicada a la nostra Copa. Per tant, els aconsello que no s'ho perguen, perquè si lo d'avui ha sigut intens, demà esperem que encara ho siga més. Bona nit i fins demà.